Van directes al Campionat d'Espanya, òbviament van directes al podi. Bé, aquí veiem ja els líders, encara un grup molt nombrós d'atletes, molts d'ells amb un gran currículum, anirem repassant a poc després. Tenim atletes olímpics, tenim atletes medallistes mundials, tenim atletes campions d'Europa. Lluís Patró, des del Xic Guerrero, de Tarragones, atleta de la categoria màster. Avui hi ha dos màsters d'aquest cos de Mataró. De forma excepcional, els màsters avui no tenen cabuda en aquest cos. Però si algun d'ells ha desitjat participar en la cursa absoluta, ho ha pogut fer. Àlex Emilio està pel circuit a Costis, a la zona de meta. Tenim una cosa que has perdut i que molt probablement t'interessarà recuperar. Àlex Emilio, sisplau, a Costis. En primera posició, avui sí que poden optar a podi al campionat català a Santiago Catrofe, l'atleta d'ascendència. Veiem ara ja el grup capdavanter a falta de 3 voltes exactament amb Santiago Catrofe, l'atleta de Liquila, dorsal 1035, el Mesader, Ofalent, Ibrahim Zaiduni, Marc Fernández Personat, etc. En les primeres posicions passa Reyes Esteve, Déu-n'hi-do, quin rendiment a la seva edat, el doble subcampió mundial, campió d'Europa. Segueixen passant atletes. 30.
Segueixen passant atletes. Va en primera posició, l'atleta de Viquila, Ogelfen, no és l'atleta que té els dos atletes de Viquila en primera posició. També veiem el Nahuel Caravanya, l'atleta andorrà. Ha passat també ara mateix Josep Taussi, una mica despenjat amb aquest duet. Fa ara Marc Fernández personal, l'atleta del grup. Marc Fernández personal, l'atleta de Montgat. Ara passa per línia de meta Reyes Esteve. Ja tenim aquí els líders de la cursa, quan passi per meta quedarà una sola volta. Aldenacer, Ogelfen, Santiago Catrofe, Aldenacer. Els dos atletes de Viquila. En tercera posició per participar en aquesta cursa. Això no ho teníem a les llistes originals. Nosotros agradecemos la observación de Tennessee. Si es por compromiso. Digo, yo a veces tengo la tendencia, si va, levántate para... Tercera volta per Atenacer i Santiago de Atenacer, clarament destacats en les dues primeres posicions. Passa a l'escena Calibú, molt pressionat per Nahuel Caravanya i Ibrahim Etxaidulni, l'atleta de Canet. Recordem que Nahuel Caravanya és l'atleta andorrà, el nen verd del campionat.
1994 ha plogut a Budapest. Como esta que queda, como esta, venga, va. 27 minuts de cursa. Efectivament, ja el veiem aquí, Santiago Catrofe, intentant escapolir-se. Nasser Ogelfen, sembla que ho està aconseguint, està propent aquí. Especialista en 1.500. 3.35 en 1.500, veiem aquí Nasser en segona posició. I l'atleta Tacanet, que sembla que s'hi assegura, pot assegurar el podi per davant de Nahuel Carabanya, campió de Catalunya absolut. Segona posició per l'atleta també de Viquila, Abdenazar Ogelfen, Catrofe, que repeteix el campionat que va aconseguir l'any passat a Santa Cristina d'Aro. Vale, me lo devuelves. Ibrahim Ezzedoni, tercera posició per l'atleta canadenc, que va quedar quart l'any passat, puja una posició. Nahuel Carabanya, quarta posició. Ara sí, campió sub-23, Adam Maijó, abans no l'havíem vist, disculpes Adam. Campió d'Espanya, campió de Catalunya, repeteix, medalla d'or. També després de poder fer les preguntes. L'atleta de fora de concurs. Veiem també l'Inedit. Ho fa ara Artur Bossi, també categoria absoluta. Segon classificat sub-23, l'atleta de Montgat. Ara sí, segon, definitivament, Marc Fernández. Va. Segueixen arribant atletes de les primeres posicions. Ens faltaria tancar el podi sub-23. Adam Maijó i Marc Fernández, si no ens equivoquem. Què tienes qualque cosa? Ha dit 580, no? 580 ha passat per aquí caminant. Vale, però ha passat molt a prop. Ha passat Toni Baños per meta. Xavier Badia del Xafatolls, també l'hem vist entrar. Un atleta Morat Monín, també absolut. I Joan de la Torre, si no m'equivoco, tercer classificat promesa, sub-23 de l'atleta universitari. Joan de la Torre, si no m'he confós entre les Reyes Esteve, Déu-n'hi-do, no sé en quina posició ha arribat, però ha estat dels primerets, Déu-n'hi-do. Reyes, felicitats, estàs en una forma encara increïble. I ens alegra molt encara que estiguis aquí amb nosaltres. Eric Lore entra ara, jo diria que quart classificat l'atleta de Cornellà en categoria sub-23, no està content, sabent que hi va el mes, però bé. L'atletisme és això, l'esport a vegades no surt com un vol, però s'ha de seguir intentant. Les noies que tenen dret a premi: Blanca Batlle, Bart Tomàs, Maria Tagui, Clara Las Heras, Marina Freixa, Aida Alemany, Douae Oubokuir, Mireia Guarner i Lara Rodríguez. Passeu per la zona de podi, gràcies.
Anem amb el lliurament de les medalles de la categoria sub-20 femení. Ja fa una estona que ha acabat. Tenim un altre cop a la Mercè Rossic i a la Beatriz Delgado, presidenta de la Federació Catalana i regidora d'Esports de l'Ajuntament. Categoria sub-20 femení. Tercera classificada del FACBAS Baix, Maria Tagui. Està per aquí la Maria. Fort, Adrià, fort! Sí, la tenim aquí, la teta de FACBAS, tercera classificada, sub-20 femení. Segona classificada i medalla de plata per Àmbar Tomàs, del Futbol Club Barcelona. I primera i campiona de Catalunya, sub-20, Blanca Valle, de l'agrupació atlètica Palamós. Passem a la categoria sub-23 femení. Encara no, tenim la foto amb les tres integrants del podi sub-20. Vinga, Roger, que se no està res. Ara sí, sub-23 femení. Tercera classificada de l'Hospitalet Atletisme, Aida Alemany. L'Aida, que diria que, si no m'equivoco, és d'Arbeca, no? Aida, ets d'Arbeca, tu? No? Ja no? No, però no vius per allà. Més que res que us han fet unes pistes magnífiques, eh? Aquí. Teniu unes pistes i un poble maquíssim. Així t'ho dic. Subcampiona de Catalunya, sub-23 de l'agrupació atlètica Catalunya, Marina Freixa. Mentrestant ja tenim a les atletes sub-12 femenines preparades. Ens acumulen una miqueta els esdeveniments en aquest cross. Millor, que hi hagi una miqueta d'estrès, que vol dir que hi ha acció. Sisplau, les atletes de categoria absoluta femenina, Douae Obokir, Mireia Guarner i Laura Rodríguez, acosteu-vos urgentment a zona de podi. Laura Rodríguez, Mireia Guarner i Douae Obokir, sisplau, passeu per zona de podi, gràcies. No caigáis los dos, Veiem a la Laura per aquí, sí, però ens falta la Mireia i la Douae. I si no, és representant de la Vinent Marlesa i de la Douae. Sí, estan aquí, estan les tres. Mireia Guarner, sisplau, Mireia Guarner. La tenim aquí. Ok, doncs anem-hi. Passem a la premiació de la cursa absoluta femenina, la grossa. De fet, han sigut les tres que han arribat primeres a línia de meta. Tercera classificada absoluta femenina del Campionat de Catalunya, l'atleta de Piélagos, Laura Rodríguez. ¿Puedo ver eso yo o no? ¿Puedo ver eso? Segona classificada és subcampiona de Catalunya de la Vinent Marlesa, Mireia Guarner. I primera classificada, campiona de Catalunya absoluta, Douae Obokir. No, negro completamente.